Aquesta és una fitxa a 4 veus, les de Teda Teatre, companyia nascuda a Barcelona fa 19 anys. Diuen que tenen pendent un show amb números de natació sincronitzada. Un model de companyia és el de la coreògrafa Pina Bausch i recorden els espectacles amb la firma de l'escenògraf Fabià Puigcerver. Els hem demanat quin altre negoci farien juntes i ens han dit que muntar un xiringuito a Mallorca. Tornarien a llegir 100 años de soledad de García Márquez i els agradaria haver compost la cançó Think que canta Aretha Franklin. Sortirien de festa amb Sara Montiel i no suporten Àgata Ruiz de la Prada. Van ballar al Sonar Kids, les 4, ara els hi demanarem. Les anima el vessament de petroli del Golf de Mèxic i les anima, i es compren cap a casa, anar a veure Nelly Blue al teatre. Teatre s'escriu amb T, i Té de Teatre, diuen que també perquè els agradava molt beure te, és el nom d'una de les companyies més singulars de l'escena catalana. Tot va començar el 1991. Un grup d'actrius que han acabat de sortir de l'Institut del Teatre s'engresquen llegint Els petits contes misògins de Patricia Highsmith i decideixen muntar espectacle i companyia. I va arribar l'èxit. I van venir els muntatges següents, alguns de llarga trajectòria com Homes o Criatures. Fan de l'esquetx d'humor segell de marca, però el 2007 fan un gir. Encarreguen al dramaturg Javier Daute una obra en principi i final. Com pot ser que t'estimi tant? Ara tornen amb Delicades i una novetat. 2 homes s'han incorporat a la companyia. Bona nit, Mamen, Marta, Àgata, Carme. En aquest ràpid repàs ens hem deixat els anys que us vau passar en aquests platós amb el jet lag, doncs hi cabia tot. Records, no, segurament, també d'aquesta etapa? I tant, molt bons. Sempre, a més que tornem aquí a TV3, et venen tots els records. Abans ho dèiem, que bé que ens ho passàvem, estàvem allà al trenet. Era un d'aquests estudis i estàvem en el trenet aquí esperant i dèiem, ostres, ens porta realment molt bons records. De moment l'aventura televisiva acabada? Per ara sí. Per ara sí, eh? Escolta, anem al teatre, que això sí que ens va molt bé. Escolta, aquest títol de Delicades té tota la pinta de tenir trampa, no? De tenir doble sentit. Té tota la pinta. Així només veient el títol, eh? Sí. Home, l'Alfredo diu que és delicades perquè són dones que no les han deixat ser delicades. Què vols dir, això? Que vol dir que realment són unes supervivents i que estan allà, són unes dones molt canyeres, amb molta força, vull dir que de delicades ho són poc. Les circumstàncies que els hi va tocar viure no les va permetre ser delicades. Sobretot parla de la generació de les dones durant la Guerra Civil i la postguerra. És una obra molt personal de l'Alfredo, que ell ha escrit dedicat a la seva àvia i a les seves ties. Parlem de l'Alfredo Sanzol, que és l'autor i director d'aquest muntatge, que és un senyor que heu rescatat. És navarrès, em sembla, i l'heu fet... Està establert a Madrid. I com l'heu conquistat, aquest senyor? Amb el cor. Amb delicadesa. Com us veu conèixer? Expliqueu-me la història de la trobada d'Alfredo. Ara que parlàvem de matrimonis musicals a la taula, això és una trobada teatral, no? Sí. Nosaltres estàvem bé a la temporada 2008-2009, acabant el Com pot ser que t'estimi tant, i ell just estrenava lliure la Sí, però no lo soy. I uns quants de la companyia van anar a veure-ho i van veure que realment era un espectacle que tenia molt a veure amb moltes coses, amb la nostra manera de treballar, amb els nostres espectacles anteriors. I bé, i a partir d'allà vam pensar parlar amb ell, contactar amb ell, i ho vam fer. I vam fer una trobada, vam fer un cafè un dia, a nivell personal també ens vam entendre molt bé. I què li vau dir? Escriviu-nos una obra a mida, no? Home, primer vam fer el cafè una mica per tantejar i per dir-li, i el xulo va ser que ell ens coneixia a nosaltres des que fèiem Hombres a Madrid i que d'alguna manera Hombres li va canviar la seva manera d'escriure, perquè ell escrivia obres amb argument i desenllaç tot això i no li sortien bé. Llavors van a veure Hombres, que eren esquetxos, i li va semblar estupendo, que era humor i esquetx, que és el que ell volia fer. Llavors va començar a escriure així ell, amb esquetxos. Hem parlat de Guerra Civil i això amb un esquetx i el segell Teatre costa d'entendre, no? Costa de lligar això. Clar, és que en realitat, quan comentem això de la Guerra Civil, sembla que sigui una altra obra que no és. Tampoc és que podríem dir que és una obra que va sobre la Guerra Civil. Podríem dir que són petites escenes quotidianes, és com si miréssim per un foradet i veiéssim situacions quotidianes que tenen un sentit de l'humor. Veiem una mica, doncs, d'aquesta escena quotidiana i d'aquest sentit de l'humor amb una escena que hem triat de Delicades, unes imatges d'un assaig, perquè l'obra encara no s'ha estrenat, s'estrena aquesta setmana. Et casaràs amb ell? Però tu ets tonta o què? No ho sé, potser sí. No m'ho ha demanat i tampoc m'ho he plantejat. I tu ell? Que no et dic.
És que és una mica raret, Però per què? És artista. No, no és artista, és militar. Ja, però és músic. Músic, toca els platerets. Això és ser músic. És percussionista, que no és el mateix. Com que no? Però què dius? De tots els músics és el que menys músic és. Sí, perquè tu ho diguis. Home, no deus voler comparar un piano amb un timbal? La percussió és l'origen de la música? I de totes les músiques, la militar és la que menys música és. Doncs cada cosa té la seva raó de ser. Però hi ha coses que tenen menys raó de ser que d'altres, salta a la vista. Això que dius és una mica extremista? Que ens hagi fet venir només per sentir com sonen els platerets no és gaire normal. Sí o no? És normal o no és normal? No és normal. A tu et sembla normal? A mi em sembla una mica diferent. Escolta, aquí en aquesta escena veiem l'Albert Ribalta allà, pobre, sense dir res. Ja veus per què els volem, els homes, allà Em sembla sentats. que aquí, no sé si veurem el Jordi Rico també, que són aquests dos homes que s'acompanyen damunt de l'escenari. Què va ser primer, la condició de treballar amb homes, de tenir homes a l'escenari, o l'obra que ho exigia d'alguna manera? Feia molt temps que teníem ganes d'incorporar homes i... Tant que els havíeu criticat, tant que ens havíem criticat. Per això, que dèiem, ara ja ho hem dit tot d'ells, doncs ara que vinguin i ho compartim amb ells, no? I amb l'Albert havíem treballat molt a la sèrie Jetlag i amb el Jordi Rico la Carme havia treballat i bueno, teníem també moltes ganes i aleshores doncs, teníem clar que volíem que fossin dos homes. I a l'Alfredo li anava molt bé, també per tenir més llibertat, diguem, a l'hora d'escriure, no? Perquè aquestes delicades és més Alfredo Sanzol o és més té de teatre? El text és seu, absolutament, i és molt personal. El que passa que, bueno, aquestes coses, que quan més personals són, més universals són. És així. Vull dir, ell parla de la història de la seva àvia, les seves germanes i els seus germans, per aquí el tema dels dos homes també, però jo reconec a les meves àvies, a la meva mare, ella també, el públic també, parla de la vida. Sí, avui el Sanzol explicava que tot va començar amb una pregunta que li va fer a la seva àvia, no? Sí. Explica'm... Se li explicaria la seva vida. I l'àvia li va dir... La meva vida no li interessa a ningú, i ell va dir a mi sí, doncs te l'explicaré a tu. I no sé si us interessa o no a vosaltres el que pensen aquests homes de vosaltres. Avui hem estat en la presentació de la funció amb l'Alfredo Sanzol, el director, i també amb els dos actors que comparteixen ara escenari amb l'Estea Teatre, amb el Jordi Rico i l'Albert Ribalta, i sobre elles ens han dit això. Com de teatre? És molt familiar, és molt... La relació és molt tranqui. Són com tenir moltes mares germanes. En un matriarcado, claro. Jo no n'he viscut cap de crisi aquí i si n'hi ha hagut, jo no m'he enterat de res. Realment és molt guai d'estar aquí. El que té xulo d'elles és que és veritat que són un grup, però són molt individuals. També com a actrius funcionen diferent. Àgata... Jo diria una cosa d'ella, que ella ja m'entendrà, que és anem de festa. Potser un món interior fantàstic que a vegades m'agradaria saber per on passa. Però luego por debajo las mete que te partes. La Carme és la més petita de totes. Es una explosión, ¿no? Ella... És totes les vísceres a sobre. És, hola, bon dia, què tal? Mamen es muy divertida cuando comienza a expandirse ella. El gust que té per les coses, per l'art, per apreciar les coses maques, per buscar... De la Mamen és una dona molt de caràcter. I la Marta ja ho sap també, és de tirar el picó, tirar el picó. Sempre t'hi trobes bé, és una persona que sempre t'hi trobes bé. I dius, ho fas expressament o ja és així? I a l'hora d'actuar és molt generosa. I un plaer haver-les conegut i haver descobert que són molt bones actrius, impressionants, i passar-m'ho molt bé. La veritat és que he disfrutat molt. A més he tingut la sort de poder també estar, a part de l'Àgata, la Mamen, la Carme i la Marta, estar amb l'Albert Ribalta, que és un gust de tio i un gran company. Bé, floretes per tothom. Escolta, no sé si han clavat el retrat o què? Home, jo penso que sí. Déu-n'hi-do. Què vol dir això de cierra el pico? Sí, és el que també. Què vol dir cierra el pico? Són coses íntimes, És una cosa, entre vosaltres. és un comentari que un dia em va fer el meu fill de 3 anys. Quan el vaig posar a dormir li vaig cantar una nana i de cop es va girar i em diu cierra el pico. És amb qui vas ballar el Sonar Kids, el teu fill. Exactament. Totes veu anar al Sonar Kids? No, jo no. Jo aquest any no, l'any anterior sí que tenia feina. Sí, qui sou mares de vosaltres? 1, 2, 3? La Mamen no. Molt bé. A criatures et va marcar, eh? No,
No, però m'encanten els nens. Escolta, i això d'anem de festa, Àgata, què volia dir el Jordi Rico? No, això també fa referència... Sí, tot sembla molt així, però fa referència als nens. Vull dir que no, perquè ha coincidit aquests mesos que hem estat assajant, que tenia moltes activitats sempre infantils i deia, ostres, avui me n'he d'anar abans perquè tinc no sé què, una festa, i ja quan diu festa, no? Dic sí. Molt bé. Escolta, i ells com són? Digueu-me en poques paraules. Tornar-vos la pilota, com és l'Alfredo? La veritat. Jo per mi és un plaer. L'Alfredo, tranqui, no? L'hombre tranquilo, també. Hi ha un punt. I el Jordi? El Jordi és un torbellino, no para. O sigui, és com un nervi que constantment... Però és un amor. En canvi, és una persona molt... Desprèn positivisme, bon rotllo, sempre et fa riure, sempre et fa riure. I l'Albert és a qui més coneixíeu, no? Perquè vau fer jet lag amb ells. I ara tu, Marta, l'has dirigit també en el Nelly Blue, que és aquest projecte que també du la firma de Teatre, per tant, altres homes circulant amb la vostra marca. És un espectacle del qual tu, Mamen, has fet el vestuari, eh? Sí. I això encara no ho hem vist a Barcelona, en canvi, per Catalunya es va estrenar a Tàrrega amb molt d'èxit i ha passejat per Catalunya amb bones... Ho veurem o no a Barcelona? Sí, sembla ser que sí. Sí, ara el Capitol, ja ho podem dir, el gener. El gener... Que imatges, Déu-n'hi-do, aquest espectacle, també, eh? És molt xulo. Bueno, ja ho hem dit allà, que ens ho passem molt bé veient-los amb ells actuar. És un plaer, aquests dos homes. Ha sigut un regal. Escolta, amb totes les transformacions que ha patit la companyia en aquests 19 anys o etapes de creixement, què es manté igual i quines coses estan canviant realment? Al marge de les altes i les baixes, eh? Perquè aquí vol dir que l'essència de Teatre es va desfigurant pas a pas? Perdona, jo penso que l'esquetx que has passat abans era teatre a tope. Per tant, l'essència de teatre no canvia per mi, però evolucionem. El que passa, clar, que una cosa que penso que estem totes d'acord i que tenim molt clar és que això que diuen renovar-se o morir, o sigui, tenim molt clar que el dia que no ens ho passem bé fent el que fem o que hàgim de fer masses concessions per seguir sent el que som, el que la gent creu que som, deixarem de fer-ho perquè no ens ho passarem bé, no? Aleshores és anar intentant variar la fórmula i fer cada vegada allò que et ve realment de gust i que et desperta les ganes de dir, doncs fem una cosa nova, no? Clar, tu ara has estat fent Les quatre dones i el llop amb la Carol López. 3 dones, 3. Tu, Àgata, has fet les pel·lícules 3 dones i el llop, perdona. Tu has fet les pel·lícules amb el Cesc Gai, per exemple. Una, eh? Una, bé. Però fins a quin punt? Una i una mica de ficció vas fer també? Sí, una mica de ficció. Escolta, fins a quin punt arriba el vostre compromís realment amb la companyia, amb Teatre? I fins a quin punt aquestes feines paral·leles són feina perquè s'ha de treballar o són aire que us busqueu per respirar? Jo crec que funciona com a aire i a més sempre tothom torna molt enriquit, no? També de fora, de treballar fora. Jo penso que tenim clar que estem on estem i que sempre que puguem fer altres coses i així, doncs tot això que ens enriqueix i que també està molt bé i és... I a part és convenient, portem molts anys juntes. Clar, en aquest sentit, sortides com la de la Míriam Iscla, que era una peça fonamental de la companyia, no es viu d'una forma traumàtica, pel que dieu. No, perquè és una decisió personal i aleshores, doncs, bé, això pot passar, vull dir que una decideix fer la seva via en solitari, diguéssim, és molt comprensible, aleshores... Té el trauma just d'una persona que ha estat amb la companyia durant... És una reestructuració, sí que evidentment no et deixa indiferent, perquè clar, són 19 anys, no? Sent les 5 i ara som 4. Bueno, ara sou 6, està bé. Ara sou 4 i 2. Si haguéssim estat les 4 soles a l'escena, que no ha estat així pensat, però vull dir, d'alguna manera estan els nois i no s'ha notat tant. És com un procés molt natural per nosaltres. Però clar, el dia a dia de trobar-la, clar que això canvia i això es troba a faltar. Són etapes de la vida i, evidentment, amb la seva marxada i amb la continuació de la companyia es comença una etapa, almenys per mi, absolutament diferent, no? Vull dir que dius, són etapes dintre d'un mateix... I és una altra... Una nova etapa que reprenarà amb Delicades, que estarà al Poliorama, que és casa vostra, que Teatre és casa vostra. Des d'ara i tot el mes de juliol, a dins del marc del Grec, després la gira, segurament, no? Sí, però encara no hi ha res. Per què no hi ha res? Perquè estem en aquesta època tan difícil. Això es nota també, Sí, es nota moltíssim. Llavors ara sabem que fem això. Abans estrenàvem a Barcelona i teníem una gira, en teníem Madrid. Ara sabem que ho fem, que tenim nòvios per tot arreu, però encara no ens hem casat amb ningú. Segur que es casen amb vosaltres, estic convençut. Bé, doncs, gràcies Mamen, Marta, Àgata, Carme, Teatre, Delicades, al Poliorama. Si no haguéssim vingut